Bon dia, em dic Alba, he estudiat el doble grau d'Educació Social i Treball Social. A més, aquí a la facultat donen una oportunitat molt bona de poder-ho fer en un temps molt curt i aprofitar tant les assignatures d'una carrera com les assignatures de l'altra. M'he pogut treure la doble titulació d'Educació Social i Treball Social en 5 anys, en menys de 5 anys. La facultat té un vincle de pràctiques amb unes entitats molt bones que si realment aprofites les pràctiques pots trobar feina i a la vista està que en totes les pràctiques que he fet he sortit amb feina. Una oportunitat que també he gaudit molt de la facultat és la possibilitat de viatjar. Vaig anar a Freiburg, a un camp de refugiats, el segon any vaig viatjar al Marroc, el tercer any a Senegal i el quart any a Colòmbia. Per mi les tres paraules serien canvi, empoderament i persones. Jo sóc social, i tu?